Avui és un dia especial al meu canal, que també és el teu. Per què? Tractaré de portar endavant una doble ressenya, però no de dos rellotges, no, sinó d'un perfum i un rellotge. I ara és quan et deceps enormement, et surt una llagrimeta de nuig, però fas el cor fort i et quedes a veure què passarà. Tu que creies que això era un canal de rellotges i es veu clarament que és un poti-poti. Tingues fe, mala vida! Avui porto el mític perfum de Givenchy, el clàssic, el de 1974, el que ininterrompudament ha estat en les prestatgeries de les perfumeries més perfumeries de totes les perfumeries. El nas és el del seu creador, en Paul Liger, el 74, com he dit. La família olfactiva és de fusta aromàtica, segons diuen, però per a mi no és tan així. Després ho apamarem. Fem una parada per parlar d'assumptes paral·lels. La Luz Casal va cantar aquest perfum, ficant-lo damunt la pell d'en Rufino, un pobre executiu jefe d'una empresa de publicitat que olorava el seu etern Givenchy. Sí, aquest mateix perfum que veus avui. La Luz i jo vàrem néixer un 11 de novembre, tots dos. Això no aporta res, però em fa gràcia. I, en realitat, la cançó és de la també inoblidable Carmen Santonja, integrant de Vainica Doble, duet que conformava amb la Gloria Van Hansen. I que, si no coneixes, abandona immediatament aquest vídeo sense fer m'agrada ni res de res i no facis una altra cosa que sentir Vainica Doble. Doble, si us plau. Rufino va sortir al mercat discogràfic el 1985. I sí, un perfum sí o sí ha de ser, per sobre de tot, ha de tindre, per sobre de tot, notes biogràfiques més que olfactives. I jo, amb aquest perfum, et diré que em remet a un automòbil que a la seva vegada veig que podria conduir perfectament al Rufino. De torn, embafat, amb aromes d'aquest clàssic eau de toilette. El cotxe és el Seat 850 Sport Spider, un cotxe xic, però també ha de dir aquesta magnífica ressenya que s'hi assembla i molt per la gamma olfactiva que fa a una pintura de la magnífica i que trobo tant a faltar, que no és altra que la Maria Girona i la seva pintura Ursus de 1990. Ursus, com veus, és un gos negre i tota una atmosfera que si olores a alguna cosa ja saps quina seria. Efectivament, el meu flamant Givenchy de 100 mil·lilitres, de 59 euros a l'Adrani. Saps quina és la clau de tot plegat? Que mon pare va regentar una perruqueria al carrer Buenos Aires de la ciutat comtal durant 40 anys i que mon germà i jo oloràvem tota mena de perfums allà i que acompanyàvem a la mare i el pare a fer carregament de provisions a Andorra als anys 70 i que la vida és la pera. El quid de la qüestió, deia, és que gràcies a aquest Givenchy el que m'ha fet és tindre la sensació autèntica d'entrar a la perruqueria del pare i olorar aquesta flaire. Estic trasbalsat. Aquest fet m'ha commocionat, que és just el que ha de fer un bon perfum. No m'oblido que hi ha un rellotge per aquí, concretament el Nord Edge X1, i que és per a mi impossible enfilar amb el Givenchy, perquè s'hi assemblen les seves històries el que un ou a una castanya. Notes de sortida: bergamota, llimona, mel, canela, rosa, estragó. Notes de secat o de cor: patxolí, cedre, arrels d'iris i jasmín. Notes de fons: patxolí, cuir, líder, civet, molsa de roure, vetiver, esmiscle, ambre i vainilla. Projecció: alta o alta mitja,
L'atomitzador fa molt bé la seva feina. Durada alta, de 8 a 10 hores. És molt cansat, això, de fer vida a dues bandes, carai. Rellotge. Quin t'havia dit que és? Ah, sí, el Nord Edge X1. Del que he de dir, el que més m'agrada és la seva literatura de l'etapa. Va al gra. El nom del model, ben gran, X1, mega gran. A sota el nom de la marca, Nord Edge. I a sota dreta unes mosques de fer el B mundial i a dreta nom de la pila CR 2016 i la resistència a l'aigua 5 atmosferes. Tapa amb 4 petits cargols. A partir d'aquí se'n fa bola. Però per què l'he comprat? Perquè volia provar un digital en negatiu, és a dir, ja sabia que no es llegiria gens bé, però la marca em cau simpàtica, gens de professionalitat per meva, però sóc així i la vida ve amb el pal i em dona i mira, no hi vull fer res. Tinc caramel a les butxaques. Vaig dir que sí i prou. No es llegeix gens bé com acabo de dir. Del 0 al 10 li fico un 2. I en aquest autèntic desastre recau la seva bellesa, la seva raó de ser. Qui carai vol mirar l'hora que és si t'agraden els rellotges? El que vols mirar és el rellotge, carai. I aquí l'X1 es comporta prou bé, com aquells escamells voluminosos que vaig tindre, que tiraven pel dret i donava gust. Doncs aquest fa igual, va a la seva i jo li importo 3 raves. M'he de buscar la vida, per dir-ho així. M'encanta tant que me'l vendré tan aviat com acabi aquesta ressenya, o el regalaré o em faré una rifa. Mira, fes una cosa, subscriu-te al canal, si no ho has fet, clica al m'agrada i comenta en la capsa de comentaris que potser sí que m'animo a fer un sorteig. La capsa és gran, però el rellotge té un tarannà de fer dissimul. I no es nota tant com sembla el canell. M'encanta el botonet de la llum que li han ficat pintallavis vermell com aquell rellotge tan conegut i històric del que no recordo ni el nom i que és tan bonic. En fi, també m'agrada com remarquen el vidre amb una línia perimetral vermelleta que li queda tan bé i que ja sola fa esportiva la peça. Té segona zona horària i despertador i alarma i senyal d'hora i tira cap enrere que quan bullen els ous... I tot això, i dia de la setmana, número de mes i dia del mes i no sé què més, que rima i tot i fa baixada, i com fa baixada aprofito la vinentesa per signar un altre treball dubtós i surto ara mateix a una discoteca com va fer el Rufino i porto el meu X1 i molo molt i ballaré tota la nit, oh yeah. Un moment, m'oblidava. Mon germà m'ha acompanyat a olorar el perfum abans de comprar-lo. Hem conclòs el següent. Olorar un perfum és com mirar una pintura a un museu. I saps que hi estic a favor, jo. Apa, adeu-siau. Ui, com tinc el cap. I he de dir també que diuen a casa que és un perfum de vell, d'home gran, i estic d'acord a mitges. Matisseria que és un perfum d'una persona que ha anat i ara torna, sense més ni més. Una persona que ha pujat i ja baixa i li queda poc per haver fet alguna cosa, cadascú la seva. Però això és tan bromós. No com aquesta colònia, mira. M'ha sortit la paraula colònia, que en aquest cas no li ha de fer sortir els colors a ningú. Sento que del rellotge no he dit gaire. Bé, però te l'he ensenyat a pantalla. Alguna cosa és que tu tens un cap molt ben acabat. I parlant un altre cop d'acabat... Ops, una coseta més. No et sembla una peça de xocolata, el X1? No marxo ni amb aigua bullint. El dia de la setmana junta amb el número de mes i la resultant és una autèntica delícia, un disbarat universal. Ciao, pescau.